anem esta setmana també amb la versió llegida del Va com va, que es titula Bana Lekbir. Últimament pense sovint en Paterna, el meu poble, el poble de mon pare i de generacions dels Peris. Seran coses de l'edat o que vindre a viure a Sollana m'ha fet recordar que sóc de poble, perquè la Paterna de mon pare era plenament un poble. Que sí, que ma mare era del barri del Carme i que jo n'estic molt unit emocionalment, però al remat jo vaig néixer a Paterna i tant que sí te m'axaup dient que un és d'on estudia el batxillerat, doncs, seguint aquest criteri, també sóc de Paterna. Ho vinc a dir perquè, en sentir que recomença la guerra entre Marroc i el front Polisari, jo he pensat en les campanyes que cada any portaven xiquets del Sàhara a Paterna. He pensat en Rodri i en Concha i especialment en Bana Lekbir, un xiquet que venia cada estiu i que acabà quedant-se i que anys més tard trobaria la mort en un accident absurde, d'eixos que de vegades passen i ens recorden que continuar vius és, entre d'altres coses, una qüestió d'atzar. Fer-se gran és també això, revisar records i adonar-se de quants dels seus protagonistes estan morts. Que les terres de la mort estan molt més poblades que les de la vida és una cosa que oscurament saps, però que és el temps qui definitivament ho ensenya. Per això, potser he tingut l'impuls d'escriure el nom de Bana i recordar-lo xiquet i entremaliat en els estius lluminosos de la meua joventut. Recordar-lo a ell viu i a nosaltres joves, però també per mostrar que el conflicte del Sàhara amb el Marroc no ens pot agafar lluny, com tantes coses que fem com que ens preocupen molt, però finalment mostrem amb la nostra indiferència que ens agafaven lluny. La República Àrab Saharaui Democràtica té molt a veure amb nosaltres, amb les nostres històries individuals, però també amb la història de l'estat espanyol com a potència colonial, patètica i ridícula, però suficientment devastadora per a dur la mort al nord d'Àfrica, la mort de la gent de les classes populars que anava a servir al rei en una guerra que no tenia res a veure amb ells, i la mort de la gent d'allà que defensava la seva terra. En aquelles guerres es forjaren sanguinaris generals i tropes sanguinàries. Després resultà que tot era broma i que al remat les monarquies espanyola i marroquina s'entenien molt bé, com no podia ser d'una altra manera, i allà quedaren els saharauis, en terra de ningú, com una herència incòmoda de deliris imperials, ja no colònia espanyola, però tampoc país independent amb la seva sobirania reconeguda, descolonització a meitat, molt a l'espanyola. Avui, els mateixos que desprecien els marroquins pobres i emigren a Espanya, s'alinearan amb la seva monarquia, sempre amb el fort contra el feble, i veurem què fa l'esquerra espanyola incòmoda, sense dubte, que ha descobert en les darreres dècades que està en contra de l'autodeterminació dels pobles. Jo, per la meva part, he pensat en Bana Lekbir, aquell xiquet valent que creuà per la meva vida. He escrit el seu nom i, com que viure és prendre partit, he escrit, humilment, però amb fermesa, sense cap ambigüitat, la meva solidaritat profunda i emocionada amb el poble saharaui i amb la seva lluita.